Si ets titular de la regidoria de cooperació al desenvolupament del teu ajuntament, tenim la satisfacció de presentar-te un material autoformatiu elaborat per l'Oficina de Cooperació al Desenvolupament i la Direcció de Serveis de Formació de la Diputació de Barcelona. Aquest et donarà resposta a moltes de les qüestions que has de saber per impulsar aquesta política pública i contribuir des de l'àmbit local a resoldre les problemàtiques que afronta el món. Segurament et preguntaràs: amb quins arguments puc defensar la cooperació que fa el meu ajuntament? Quines són les principals agendes de desenvolupament i les xarxes municipals i internacionals que existeixen? Quin és el marc normatiu i els agents de l'entorn que actuen en aquest àmbit? És important planificar estratègicament aquesta política i fer-la transversal dins la corporació? Què és i per què és tan important l'educació per a la ciutadania global? Quins són els instruments que puc utilitzar? Quins reptes i oportunitats em trobaré? I finalment, quin és el suport que em pot oferir la Diputació de Barcelona? Tot això i molt més és el que t'ofereix aquest material. Esperem que el gaudeixis de la lectura.